És la primera vegada que ho té representació municipal aquí a Sant Quirze. I això és motiu de gran satisfacció i a la vegada de gran responsabilitat. Responsabilitat amb els ciutadans i responsabilitat que exercirem des de l'oposició, amb els ulls ben oberts i les orelles encara més obertes. Vull aprofitar aquestes paraules, aquestes meves primeres paraules, en un escenari tan particular per convidar a tots aquells que representeu la ciutadania des dels diferents àmbits, i especialment els meus companys regidors i regidores, que els dono l'enhorabona, que hem estat escollits democràticament, i els que no han revalidat, a compartir aquest compromís amb el nostre poble. Moltes gràcies i enhorabona, Elisabet. Felicitar a la nova alcaldessa, la senyora Elisabet Oliveras, i desitjar-li molt bona feina i molts encerts a la seva etapa com a màxima responsable de l'Ajuntament. Felicitar també a tots els regidors i regidores que hem estat escollits democràticament i emplaçar-nos a un mandat de diàleg i de negociació. Com a portaveu del grup municipal socialista, vull fer també un agraïment especial als prop de 1.000 quirzetencs i quirzetenques que ens han donat la seva confiança en aquestes eleccions i que ens han permès mantenir el resultat de fa 4 anys en un moment de tanta dificultat i de tanta convulsió política. De manera que continuem sent la tercera força política a Sant Quirze. Tot i així, hem de dir que aquest, lògicament, no era el nostre objectiu. El nostre objectiu era millorar els resultats per poder ser una força política decisiva a la gestió del govern municipal i poder tenir major influència en la priorització i en l'execució de les polítiques locals. En tot cas, els podem sentir relativament satisfets amb aquests resultats i que també crec que he portat tots en el programa, com és el Consell de Ciutat i les audiències públiques en els plens municipals. Creiem que seria una bona manera d'iniciar el mandat i poden estar segurs de la senyora alcaldessa com el govern que ens tindran al seu costat per treballar totes aquestes polítiques. Moltes gràcies a tots i totes, bona feina i visca Sant Quirze. Us donar les gràcies. Gràcies al poble de Sant Quirze del Vallès. Ser la vostra alcaldessa i alcaldessa del poble que m'estimo és una de les experiències més grans que sens dubte podré tenir la meva vida. I us en dono les gràcies. Gràcies als santquirzencs i santquirzenques. No sé si podré acabar, I tinc un bon rato, No, ja em sincerem una mica, no? Vinga, va. Gràcies als santquirzencs i santquirzenques que ens han dipositat la seva confiança en forma de vot. Heu confiat en nosaltres, però no hem pogut obtenir el resultat esperat. Tot i així, sabrem ser fidels al vostre suport i treballarem perquè us sentiu ben orgullosos d'haver-nos fet aquesta confiança. Comencem una nova etapa i nosaltres la comencem fent taula rasa. Avui, un vot de confiança en forma d'abstenció. Vot que, per cert, em sembla que fa molts i molts anys que no passava en aquest ple. I acabo amb un missatge per l'equip de govern entrant i també per tota la ciutadania de Sant Quirze del Vallès. Avui deixem un ajuntament que està molt i molt bé i, per tant, us demanem que sapigueu aprofitar-ho en benefici de tots els santquirzencs i santquirzenques. Moltes gràcies i moltes felicitats.